Bon dia, Lopederos. Avui ens trobam a Inca, del Centre Gran Tasley. És un centre especialitzat en tractament de micropigmentació i estètics. Ara mateix hem fet ja l'auditoria. Aquí darrere tenc d'en Paco García, que és un dels membres socis i professionals que fan tractaments. I un dels aspectes que ens hem donat compte, quan hem fet una mica tota l'auditoria, és que en el cas d'aquesta tipologia de professionals, molt de casos se converteixen en encarregats per compte d'altres centres d'estètica que les lloguen o que li transmeten client perquè fan tractaments com aquest de micropigmentació. I el que li he comentat a en Paco, que és molt important que en aquests casos hi ha una signatura d'un contracte que validi aquesta tipologia i que d'aquesta forma podran complir la llei. Així que res més per avui. Que recordeu, si passeu per Inca i voleu fer un canvi del vostre look, a The Centre Grand Tasley estareu en superbones mans. Res més per avui, fins aviat i salut!